Bé, aquí ara ve un solo. Sí, ara aquí ve un solo que faig jo. Sí, és un solo, el que passa que no us el faré perquè... Bé, us ho explicaré després perquè no el faré. Una mica, com heu vist, són dos mons, no? El meu món una mica així més obtús i tal. I el món de la Clara que és com més poètic, no? I ara aquí, com que el meu propi món em fa ombra, no? I en canvi aquí, el món de la Clara em fa llum. Bé, és tota una història conceptual, però que no dona de pensar, no és la matemàtica, l'inesperat de la matemàtica, no sé ja. Llavors, si el foc està més aquí dalt, sí? Llavors el triangle que fa és més petit, bueno, tampoc es veu res per dir això, però es tractava una mica... Bé, treballar amb els espais, amb els perdoneu, que em trepitjo a vegades, no és que em trepitgi, o sigui que em trepitjo, sí, una altra cosa que a mi, els que em coneixeu, també sempre m'ha agradat molt és... Quand tu me tiens dans tes bras, je ferai le tour du monde, ça ne tournerait pas plus que ça, que la terre n'est pas assez ronde. Dire autant toi, parce qu'on est bien tous les deux, quand on est ensemble, quelle vie on a.
Llavors hi ha una cosa molt bona. Jo visc amb ventiladors, però hem trobat una cosa fantàstica. Mira, mireu què passa. No és físic, us ho explicaré, però és físic. Llavors això també està molt bé. I normalment aquí que parlem de gravetat, si tires el paraigües amunt, baixa molt bé. I en canvi, si et gires, baixa més encara, no sé per què. Així. Una altra cosa que volíem fer era una mica de malabars. No sé si et sortirà, però era bastant bo. Aquí és una mascada de veritat, una vegada, que era fer una història com així. Bueno, què més? Sí. El més important de tot és que nosaltres parlem de... I volia donar un rol més contemporani. Llavors, el que tenia ganes de fer una mica tot, però utilitzar el cos d'una forma més rara. Llavors, fes històries així, però girar i giros així. Donde nacen las ansias, la infinita esencia. Hay cosas muy tuyas que yo no comprendo y hay cosas tan mías